Després potser les persones que llegiran repetiran els poemes, però crec que també és bo, perquè els poemes seran diferents, perquè són llegits també per persones diferents i els estats també de les persones seran diferents aquí 10 minuts, com dic, no hi ha cap problema. Que romàntic és posar el nom de Praga en un poema. Queda modern i acadèmic. Seria com posar el teu nom en un arbre. Havies de deixar-me, havies d'anar a sopar. Sempre hi havia un sopar o un altre i Praga no existia. Vaig anar a Praga per oblidar-te i escriure't aquesta postal, que finalment no em vaig enviar. Aquella nit, després de deixar-me, em despertava i et veia com canviaves els minuts i les hores. Tot ho canviaves. Sempre canviaves les paraules de lloc. De fet, vas comparar el meu cor amb una barca i jo, sense tenir barca, vaig ofegar-me. Recordes la teva rialla? Les teves dents? Vas veure els vaixells sortint dels teus ulls? Els vaixells que van naufragar dins els teus ulls? Què buscaves? Què esperaves? El teu amor és aquest record, aquest poema que m'arrenco